La policia municipal, en coordinació amb els Mossos d'Esquadra, ha desallotjat aquest dimarts una nau situada al carrer d'Apolo, on s'haurien organitzat festes il·legals en què s'aglomeraven moltes persones d'arreu de Catalunya. Les convocatòries d'aquests esdeveniments s'haurien fet a través de les xarxes socials. Segons la tinenta d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Lluïsa Melgares, la mesura respon a una sèrie d'infraccions, com el fet de tractar-se d'un immoble que no admet l'ús generalitzat com a habitatge, així com la manca d'instal·lacions de seguretat contra incendis. Així, l'ús de la nau és indegut amb l'agreujant de la situació d'emergència sanitària per la Covid-19. Les autoritats també han detectat a la nau desallotjada que s'hauria manipulat la instal·lació elèctrica amb el risc per la integritat física de les persones i dels béns de la zona. Durant l'operació, els agents han identificat 4 persones que presumptament habitaven a l'immoble i se'ls ha instat a desallotjar la nau. Aquests no han oposat resistència. Tots ells han pogut retirar els seus béns personals amb la supervisió d'efectius policials durant el desallotjament. Posteriorment, els agents han tancat l'edifici amb un cadenat i aquest dimecres s'han soldat les entrades a la nau. Aquesta és la primera d'un seguit d'actuacions que l'Ajuntament ha iniciat per evitar les aglomeracions i la celebració de festes il·legals a la ciutat. Així es vol garantir la seguretat de la ciutadania i evitar l'augment de contagis.